Hola, soc l'Eva Guix i soc de Can Bufa. Can Bufa és un comerç tradicional, és una botiga que abans teníem al costat del monestir, on va començar el pare amb un cul de cadira vell, fent els culs de cadira, després fent cistells, cabassos d'espart, i a poc a poc es va fent la botiga de cistelleria. Llavors, fa uns anys, vam venir aquí al Mercantic, uns 17 anys aproximadament, i aquí llavors hem fet el que és la botiga, intentem seguir amb la cistelleria i una miqueta d'articles, nou article i coses diferents, estils vintage i tot això. Can Bufa ve de bufetada. Bé, et fotré una bufa. Sí, perquè aquesta casa, la casa del costat, que nosaltres seguim dient a Can Bufa, però el nom era de la casa, del carrer La Torre, de la botiga, que quan els meus pares es van casar van anar a viure allà, que era d'un tiet de la meva mare, que llavors ell era constructor, i com que tenia els aprenents, com no treballis et fotré una bufa, i és bé, de Can Bufa. Al costat de la muralla, al carrer La Torre, hi era una casa antiga, que era de la família de la meva mare, però per temes familiars llavors vam haver de marxar d'allà. I llavors vam venir aquí, el pare feia fires d'artesania, medievals, demostracions de feina, llavors em vaig començar a quedar aquí. Llavors, sempre al seu costat, fins que ell es va posar malalt i ara farà 2 anys que va desaparèixer. Jo soc molt del poble, he nascut allà i era casa. Per mi era casa, evidentment, i vam néixer tant les coses bones com dolentes, sempre ens van passant allà. I allà, clar, eren quasi 30 anys, ben bé els vaig passar jo allà. Llavors, clar, porto més anys allà que aquí. Però un també s'adapta i aquí estem molt bé. Entre setmanes estem molt tranquils, però està molt bé. La idea de Mercantic és molt bona i jo crec que és un lloc agradable per treballar. L'any que ve farà ja 50 anys, aquí a Sant Cugat, va començar, ell havia estudiat Belles Arts, llavors va començar que necessitava, nosaltres els petits ja vam començar a néixer, llavors necessitava donar-nos de menjar, va començar amb el lletrero, amb aquest eslògan, de s'arreglen culs però de cadira, i llavors amb una cadira vella, i així va començar, per poder anar fent, perquè la pintura no li donava per poder-nos pagar les coses i tot això, i ja està. I així va començar, que ell ja venia de Ripoll, de cistelleria, que el meu avi era cisteller també. Només ho mantenen aquells que són familiars, vull dir, de la família, com que cobren poc, o els hi pagues poc o no els hi dones quasi bé res, doncs llavors van aprenent, però si els hi has de pagar ja no volen aprendre ningú, entens? Quan tornàvem de l'escola sabíem que tots havíem de passar per la botiga, el que sigui escombrar, el que fos, qualsevol cosa. Llavors ja va ser jo, quan jo ja vaig dir que no estudiava, als 14 anys, llavors ja 15-16, llavors ja va començar a ajudar una miqueta i amb el temps, llavors ja estic aquí al peu del canó. Primer sempre atenent a la botiga, sempre mirant, observant, preguntant. El pare també és una persona que és molt estricta, llavors ell sempre et deia que volia les coses ben fetes i això se m'ha quedat molt remarcat i tot el que, encara que ens vingui alguna cosa d'importació, el que sigui, tot ho polim, ho perfeccionem per donar una qualitat-preu que sigui bo i una qualitat perfecta. He pensat en res, però és que jo hi he nascut, no ho sé, suposo que també jo tenia
una comunicació amb el pare, molt especial, i sempre estava al seu costat. Llavors, suposo que és que tampoc s'havia de preguntar. I qui es quedaria a la botiga? L'Eva, que sóc jo. I ja està, no hi ha més. Ell m'havia proposat abans que m'ensenyessi alguna altra persona, alguna persona que l'ajudava amb ell. Però deia, no, jo si aprenc, vull que m'ensenyis tu, que ell és el mestre. Jo vull dir, que m'ensenyis tu, no vull que m'ensenyi un altre. Llavors, sobretot, quan vam haver de plegar del carrer La Torre, és quan llavors vam tenir un temps que no vam estar una miqueta perduts, no teníem res, llavors va ser quan es va començar a dedicar a ensenyar-me bé a fer un cul de cadira, i llavors sempre estant amb ell, a les fires, tot, llavors anava perfeccionant una miqueta. He aconseguit acabar el que són els curs de cadira, fer els curs de cadira perquè l'ofici és molt extens. I per aprendre un ofici has d'estar moltíssimes hores i moltíssims dies, i clar, quan has d'estar a atendre una botiga, tot això, ell s'encarregava més de la part de taller, llavors jo m'encarregava més del que és la botiga. Això és palma, és que hi ha molts materials diferents. Això és palma, això és espart, això és canya, piment negre, llavors hi ha els materials que es fan als curs de les cadires. Això sempre són fibres naturals, sempre es treballen amb moll, perquè després les coses queden més tenses i queden ben acabades. Sempre es comencen pels culs, per la base. Sempre és la base, llavors això és una trena que es va fent, fins que acaba aquí, que per això té aquesta forma, perquè això és una trena, llavors s'acaba aquí. Això és un estalvi, però que llavors, abans hi havia les estores grans, els cofins, que era per les premses d'oli, vull dir, sempre ara és tenir les coses tradicionals, llavors, fer-les una miqueta en l'estil d'ara, vull dir, que siguin unes coses que es puguin fer servir d'alguna manera més petites, els cabassos que per anar a comprar, ara que hem de treure les bosses de plàstic, va molt bé, els cisters de bolets, que és el millor per anar a buscar els bolets. Aquí tenim un cul de cadira, un balancí, que aquí he fet el cul de la cadira. Ara ja l'estic rematant, estic rematant el seient, i després, aquest és de la reixeta, és teixida, però aquesta en aquest cas és encolat. Llavors es col·loca aquí. Llavors també fem el que és teixit a mà, que amb un material així, llavors has d'anar fent aquest dibuix tot teixit a mà. Llavors un cop està fet, que són moltíssimes hores, el teixit, evidentment, després un cop fet aquest, llavors li donarem el mateix color, perquè no es vegi tanta diferència. Les estructures, totes són de clients, i nosaltres llavors fem, si en aquest cas perquè és el seient, si no un altre és el raspaller, si no llavors també hi ha el que és la boga. La boga, aquesta és nova, però també hi ha cadires que llavors fem la boga. Però tot sempre són amb estructures de client que ens posa cadires velles o que els fa il·lusió guardar-les. I llavors, ho acabem. Tinc les meves eines, que poques eines necessito, perquè realment les eines bàsiques són les mans, tisores, algun ganivet i poca cosa més. Les fotos de la família, els meus arxivadors, perquè no tinc ordinador, segueixo sense tenir ordinador. No treballes amb ordinador? No treballo amb ordinador, a dures penes telèfon. Llavors, totes les meves coses estan en pincetes, soc una miqueta... M'he anat fent a la meva manera. Potser he agafat molta cosa d'antigament del pare. Amb els nous temps, sobretot quan el pare es va jubilar, llavors, per poder pagar les factures, hem hagut d'anar-nos actualitzant. Llavors ara tenim molt objecte, molt penjador, molta coseta estil vintage, estil industrial, làmperes, lletreros, i ens anem posant molt producte, sempre intentem posar moltes novetats per poder estar al dia i anem canviant sempre per veure el que el client demana, ho busquem i sempre intentem que estigui content. Aquesta és l'antiga
la rèplica del lletreu que estava a la botiga de Sant Cugat, que és la de la bufetada, la de Can Bufa, i llavors aquí hem mesclat una miqueta, barrejat, veus la fusta de boix, que això és un article dels, bueno, la millor fusta que hi ha per cuinar. No es torna lleig i això és una especialització que tenim, que a més són coberts molt, molt bons, que és com abans menjaven els pastors, que sempre feien amb la fusta de boix. Un negoci familiar i un comerç així no pots mirar les hores. Que això és el que jo he après amb els anys, suposo, que si fas alguna cosa que t'agrada molt, mires menys les hores, però a part que el pots fer bé, també ja ho portes més en el cor. I també, ara ja també és un tema emocional que m'agradaria poder aconseguir tirar endavant la botiga en honor al meu pare. Amb el temps intentaré veure si la meva neboda, que tinc una neboda, a veure si amb el temps, ara està treballant en un altre lloc, però miraré a veure si amb el temps, per no haver de tancar o acabar el negoci, a veure si li agrada. El que passa que això és el mateix, nosaltres som 5 germans i l'única que m'he quedat he sigut jo. És una cosa que és molt esclau, dedicar moltes hores i t'ha d'agradar molt.